Enguany faré una obra de veritat, Què vols dir de veritat? Que no ho són de veritat totes les que hem fet? No, el teatre és com se feia en la meva edat. Nosaltres agafàvem i empollàvem un text d'un guió que nos havíem donat i després anàvem a la representació i vomitàvem el text. Això és un teatre. Això és el teatre. El que fem nosaltres és molt més que teatre. Creem personatges, pensem la història, l'escrivim, ens discutim una vegada i una altra i una altra i una altra fins que ens posem d'acord, en desacord ens tornem a posar d'acord. Finalment canviem totes les coses abans de l'obra i la representem. I mira com us queden les obres. Què vols dir i el valor que tenen? Bueno, però jo m'estic passant. Però escolta, la Greta, enguany que no actuï, sisplau, un consell. Pobra noia, i què t'ha fet la pobra Greta? Però si l'última obra va estar com un estaquirot allà. Oh! Un estaquirot. Nosaltres no triem. Tots som igual de bons. Què no ets el primer a dir-nos que no s'ha d'excloure mai a ningú? M'has donat una lliçó, filleta. Mira, enguany veuré l'obra amb altres 3 ulls. Així m'agrada. I de què va l'obra? Doncs mira, diu l'art viu. Hem agafat quadres famosos i els hi hem donat vida. Doncs és una idea excel·lent, Bueno, i qui comença l'obra? Doncs començaran els del primer, ja veuràs ja com et sorprendrà. Molt bé, molt bé. Que xula l'habitació! Ala, sí, que guai! Laia, no t'haig de partejar? Sí, anem! Mireu què té, oi que és xulo? Ala, que guai! Ana, tete, guarda-ho tu! Vale. No, Ei, nenes, què feu? Res. No, pareu ja, no toqueu res. No estem tocant res. Va, anem a xerrar. Sí. Ai, nenes, no feu tan soroll que molesteu. Ai, no diguis això, mira quines nenes tan maques. Bueno, que borugaletes. Ai, papa, mama, sortiu d'aquí que molesteu. Ai, niña, si te molesta, tira d'esta. Ai, no cal. Gent que tenen molta feina. Guachi, els teus pares no han sortit. Ja, que es controlin una mica. Expliqueu-me algun secret. Sabeu què? L'Alicia s'ha liat amb el nou d'educació física. Heu vist els seus ulls? Són blaus! Sabeu què? La meva Pig s'ha liat amb un transformer. És veritat, ho vaig veure en Sálvame. Daniela, Juanita, com no sortiu d'aquí, us traigo la col·lecció de la Peppa Pig. No! Estàvem a la classe d'anglès, tots callats i es va sentir un pet. Un pet? La Montse va dir que ens posaríem 0 en Full HD. Jo sé qui va ser, el Roberto. El Roberto? No, va ser Ricard. El Ricard no va ser. Sabeu que la Malena s'ha fet un piercing de toro. Vaig al lavabo. Jo t'acompanyo. Aquí hay tema, pero vamos. La Laia dona una foto de Justin Bieber. Mentira. T'agraden els meus cabells? Me'ls acabo de tenir. Sí, és un pentinat molt modern. Sembla un pitufo. I el meu conjunt és de mango. És un conjunt molt bonic. Sembla una monachita de tata. De què rius? Últimament estàs molt alegre.
Com és? Ai, és que no sé si t'ho puc dir. Nena, que té novio. En sèrio? Qui és? És un andorrà. Jo també tinc un novio d'Andorra. Collons, i tipus el mateix? No. Va, dieu el teu nom. Adrià Vázquez. Collons, quin carallot. Quin carallot. Hola, mamá. Hola, filla, ¿qué tal el día? I l'examen? Bé, com sempre. I l'examen? Un 10 sense l'1, no? Bé, amb 10 li'n sumes 6 i li'n restes 5. Després li'n sumes 3 i li'n restes 2 i li'n tornes a restar 6. Total, i aprovat. No, filla, no. A tu les mates no et van. Et queden 4. Quin portes? El berenar, patates estofades amb Nutella. Això sí que és bo. Qui és aquesta mama? I a més, ja saps que no m'agrada gens. Tu, no li donis idees. Però quina idea has de donar? Menja-t'ho tot. Hola, ¿Estàs bé? Espereu, que jo la desperto. Però què fas? Que som en una coixinada. Anem a dormir? Sí. Bona nit. Bona nit. Sabeu què? Calla! Vale, bona nit, antipàtiques. Tu sí que ets antipàtica. Bona nit. Tan aviat? M'estic pixant! Firme! Dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra. Presentin armes. I firme. Collons, aquestes més gran que un tixó. Per mal d'això necessitarem una bona escopeta. Ara hem de matar l'Otocino. Si no m'entén no s'ha passat. Ja que entra una porta xetxa per parlar salxitxes. No, i estàs fet un poeta. Anem per feina que encara se'ns deixarà més. ¿Més? Bueno, pues si han de matar això voy a buscar el escopetón, ¿no? Peor. Algun últim desig? Volia pagar. Els teus desitjos s'han fet realitat. ¡No te metas, qué bueno está! Espera, que te ayude. Bueno, m'han dit que hem de matar algú. A mi han de matar a l'Otocino. ¡Jesús! Creo que he matado a un ángel. ¿Cómo era ese ángel? Pues desde que vi la cerveza, qué bueno está. Me la bebo por la mañana y por la tarde todo bien está. Lo vi como el partido Barça-Atleti de Champions. Hijo, eres más malo que el pecado. ¡Anda, y tú que la droga!
No tinc bales. Allò se no fa una bala, Apunten. Armes. Fuego. Que se hemos dado, sí, ¿no? Tio, caïlla. Estigueu a punt, que ja arriben els protagonistes. Molt bé. Ja hi som tots? A veure. La infanta i les dames d'honor. El pintor, la viuda i l'acompanyant. I aquí falta algú, no? Ai, qui són aquests dos? Doncs els que faltaven, si semblen el rei i la reina de veritat. Ja diria jo que escrivessin algú altre de l'estudi de models, però no, volien aquest. A veure, va, calleu tots i a treballar, que ja anem amb gairebé 400 anys de retard. Ja veure com us fareu a tres per peinar, maquillar i vestir a tota aquesta colla. Perdoneu, és aquí el grito de Eduard? El grito? De qui? No, home, no, això deu ser la següent obra. Vale, basta que tens feina seriosa a fer. Càmera! Càmera! Estàs aquí? Muntadora! Muntadora! Tot aquí. Bé, ara que ja hi som tots, ja podeu començar a muntar. Llums, enquadraments, enfocament, cel, sol. No, sí, jo no sé si el treball dignifica l'home, però el que sé segur és que el cansa. Rei, reina, infanta. Deixa't això, ja en tinc prou de cos a casa. I... Em pots explicar per què coi portes aquest tàper? Ai, no ho sé, diuen que en aquests estudis tenen bon càter. Potser ens podríem estalviar els àpats de tota la setmana. I fins i tot els cubets podríem convertir en algun gerro de plata, no? És que estan de repa, ja no sé què fer. No sé pas què faràs aquest drap. Però com volen arreglar aquest desastre? Parla per ells. Si no, mira quina preciositat tens aquí per vestir. Potser som una mica egocèntrics, no creieu? Abans potser sí que era egocèntrica. Ara simplement soc perfecta. Ai, deixa-la la pobra noia, que es cregui el que vulgui. Home, creure s'ho pot creure i amb raó. Com? Que creure s'ho pot creure i amb raó, que cada dia estàs més sorda. Quan una dona et diu que no és que no t'hagi sentit, és simplement que et dona una oportunitat per canviar el que has dit. Res, dona, que es cregui el que vulgui. Perdoneu, és aquí la persistència de la memòria de Salvador Dalí? No sé si memòria o no memòria, però l'orientació la portem malament. Passa! Perfecte, la infanta era clara. Realment estàs preciosa. Dis-me algo que no sàpiga. M'he ricat. No, si aquesta no necessita padrina, no. A veure vosaltres dos, tingueu molta més feina.
com pots anar tan bruta i despentinada? Despentinada, jo! El que passa és que el meu cabell té llibertat d'expressió. Sí, sí, ja ho veig. Llibertat d'expressió. Espera. Però què fas, animal? Dona, vigila, no fesis malbé l'espai. Però no sé com faré neta, que te fa minuts de llotesa. De què? De merda, parlant ja. I tu, que no penses fer-li dir res? Ai, tal i com diga Aristòtil, el savi no diu mai tot el que pensa, però sempre pensa tot el que diu. Vols dir que ser de pintora l'ha traspassat una mica? Podria contestar si te n'agrada que digui existeixen dues maneres de ser feliç en aquesta vida. Una, fer-se inútil, i l'altra, ser. Pel que veig, sembla que tampoc és aquí els 12 dies sols de Van Gogh, oi? Ni se t'acudeixi deixar per aquí aquesta nòmina, amb la pena que dona tenir-ho tot perfecte. Almenys donaria una mica de color. Acabada. Ai, nena, com t'anava dient, ja li deia jo que no li fes cas, però tant com no, ella hi va acabar. Almenys té parella. Mira, mami, m'acosto als 13 anys més sola que la una. Tranquil·la, pensa que si Madonna als 57 anys té una parella de 24 i Jennifer López als 45 té una parella de 29, segurament el que et passa és que la teva parella ideal encara no n'has fet. ¡Ja! El consol dels perdedors. Sí, esclar. Home, això és un perdedor que es deixa intentar. I tu com fa? Què ho has deixat? Tu he quedat bonica de Què dius? No em toquis! No, tranquil·la, ja està tot arreglat. Ai, nena, no sé com pots anar així pel carrer. Què passa? Que la mediocritat s'ha posat de moda? No em toquis el que no sona, i m'atien d'una vegada que estic farta de tanta comèdia. A tu realment t'agrada viure o preferiries tirar-te d'un pont i acabar amb aquesta crueltat? Has d'acceptar que vivim en una societat. No, sí, jo estimo la societat, el que em rebenta és la gent. Ai, nena, com pots estar tan estúpida? Ups, que m'ha caigut un rosari. M'hauré d'ajupir a recollir-lo. Doncs recull-lo i pareix l'imbècil. No sé com vas treure'm el tesoro. Ai, doncs ahir al vespre no semblava que et fes nosa. Home, realment he de dir que vaig passar una mica estupenda, però no ha sigut aquesta. A veure, inventaritzem el moment. Què tal? Estic maca? Bueno, no és que sigui lletja, no, tan sols és incòmoda de veure. A veure, tornem-hi, però fem una mica més artística. Tu, maca, mira cap a l'horitzó. Una mica més. Més. Perfecte. 3, 2, 1, 4. Perfecte. La veritat és que jo no sé què tinc de fer. Com a personatge, tinc molt poc futur en aquesta obra. Tant per tant, a veure si li donem una mica de suc a l'endiuat. Què hi fas aquí altra vegada? Au, va, passa, abans que avises de seguretat. Tu es pot aprofitar. Ai, vinga, següent! Ai, doncs a mi m'encanta que em maquilin i que em toquin la cara. És que realment la meva feina està estressant. Ai, nena! No sé perquè em faci cas. Crec que ja hauries de conèixer les 5 regles principals perquè una dona sigui feliç. 5 regles d'or. Espera, què me les apuntar? La primera és tindre un home que li agradi. Bé, això ja ho tenim. La segona és tindre un home que la faci riure. Que jo soc d'allò més simpàtic. La tercera és un home que no l'enganyi. Jo sóc molt sincer. La quarta és tindre un home que sigui bo al llit. D'això no n'hi ha cap dubte. Segur. Bé, és igual. I la cinquena i la més important és que els 4 homes no es coneguin. 4 homes diferents? No. El problema de buscar la dona perfecta és que ella segurament també està buscant a l'home perfecte.
cocos. Veient-la ella, em pregunto, aquest va ser l'espermatozoide més ràpid? Ja t'entenc, vull dir... Prou! Voleu fer favor de callar? Ja n'hi ha prou! Ara podem fotut favor de seguir les meves indicacions. Sisplau. Una nit de diversió li faltaria amb aquesta. A veure, per començar, infanta i dames d'honor. A primera fila. Ja! Una nit de diversió li falta amb aquesta. No sé què collons dius, per caràcter el teu. La madre que et va parir que et creus millor que ningú. Però és que res! És bonica! Més que tu segur que sí, que el teu lema és piscar la merda. Noies, noies, no desbaralleu, jo m'he quedat bé la fotografia. I tu què coi fas amb aquest pelut? Bé, és igual, deixa'l per aquí. Ai, amor, abans de criar, Dona, que no cagin com conills. abans de criar, tenia 5 teories sobre com educar els fills. Ara tinc 5 fills i cap teoria. Com t'ho he de dir, aquestes no són pas les nostres filles. Que no vols que solament és una representació? Saps està bé que et trobi? Al darrere. Perquè sí, estigueu quietes una vegada. Viuda, acompanyant, viuda, acompanyant. Som aquí, estem aquí darrere fent uns exercicis de relaxació. Sí, noi, quins exercicis! Però és que la más rara que està viva. Deixa'ls que facin el que No, però si tu del dia queixant-se que no se'l pot treure a sobre i a la mínima sella que se li tira a sobre d'ell. Pues almenys algú profit del temps. Col·loqueu-vos al vostre lloc. I vosaltres, feu el favor de fer silenci que s'ha de concentrar. Molt bé, a veure. Rei i reina, voleu per favor deixar el llibre d'escriure cap aquí? I deixar-vos al seu lloc. Vull de l'estudi, diu. Aquestes no són maneres de parlar una reina. Reina, tu. Sí, reina. Esclar, reina meva, tens tota la raó. Al darrere, al darrere. Molt bé, a veure, qui falta? Ah, sí, el pintor és aquest ara. Soc aquí. Vols per favor ficar-te al teu lloc? Uah, que difícil m'ho feu. Mai si és un perdedor fins que es deixa d'intentar. A veure, què? Com ho teniu? Tot a punt? Tot a punt. Tot perfecte. Tot amb els seus llocs, posicions correctes, numeració perfecta. Aquest cop sí. Quedarà bé, sense cap error. Esteu perfectes, per fi. Després d'aquesta tortura ens ho mereixem. A la de 3 i la definitiva. Atents. 3, 2, 1... Perdoneu, és aquí. No!
Es-tu brune ou blonde? Sont-ils noirs ou bleus, tes yeux? Je n'en sais rien, mais j'aime leur clarté profonde. Mais j'adore le désordre de tes cheveux. Es-tu douce ou dure? Est-il sensible ou moqueur, ton cœur? Je n'en sais rien, mais je rends grâce à la nature d'avoir fait de ton cœur mon maître et mon vainqueur. Fidèle? Infidèle? Qu'est-ce que ça fait? Au fait, puisque toujours dispose à couronner mon zèle, ta beauté sert de gage à mon plus cher souhait. Estic fins al coll de deutes. I aquest bar sempre està buit. No venen clients. I tu què mires? Vols fer el favor de netejar aquesta taula? Ja restes de l'any passat. Ja estic farta. Si no em pagueu millor, no penso treballar més. Què dius? Que si no em pagueu... I si no te pago, quant te ves? 1.000 francs. 1.000 francs? Mira, amb això tens prou. Més? Nena, t'estàs passant. I vale. Què fas? Aquesta nena... Ai, Déu meu. La mort de Maurice va deixar trastocada. Era tan jove. Pardis tonteries que a l'home ja li tocava. Però què dieu? Si el Maurice era el puto amo. Sempre que entrava per la porta tenia una noia diferent. Una mica de respecte, que no faci una hora que l'hem enterrat. Doncs què voleu que us digui? La seva mort ni em sorprèn ni em fa cap pena. Es comentava que estava ficat en temes de drogues, temes de la màfia. És a saber quina portava de cap. Bona tarda. Què voleu? Voleu prendre alguna cosa? Absenta per tothom. Portin ampolles, aquell som. Molt bé. Ni boja, si Déu ho sabés m'enviava de cap a l'infern. Per mi us fes de taronja. Molt bé, senyor Bernat. Però també que me frena la seva família. Què potser no han rebut la invitació? Aquests són uns impresentables. Si han morit, ni si parlaven, que no es feien a veure en un bitllet de l'herència. És veritat, el Maurice últimament es movia molt pel bar. Quants milions creieu que deuria tindre el compte? Quina vergonya! S'ha mort fa res i vosaltres parlar de diners. Que no tots són temes econòmics, com la felicitat. El Maurice sí que era de feliç. Sí que t'has tornat poètica de cop. No tindràs algun secret, no? Aquí teniu l'absenta.
vostè, senyoreta Rivifort. Ah, per cert, el vostre amic Maurice se va deixar l'altre dia aquesta jaqueta, i aquí la tinc. Se seia allà, en aquella taula, i, com bevia de whisky. Jo, aquest noi, mai l'he entès, Aquesta jaqueta me la quedo jo, que em sembla que és de la meva talla. No, me la quedo jo, que és el seu... Voleu parar? La guardarem en el nostre amic. Ei, para, t'has fet salir dins la butxaca? Hi ha cigarrets al seu tanorari. No, res d'això. Sembla una carta escrita a mà. El destinatari és anònim, però és la seva lletra. La llegiré. Com goseu, pecadors mortals! Això és molt serio. I sí... Va, sincero, creo que és una carta de la màfia. Potser és una carta bomba. Simplemente la llista de compras. La molt estudiante siempre està apuntada. A veure, deixeu-me veure. Pel que puc veure i pels meus instints en investigacions, us dic que això és una carta d'amor. Sí, no crec que aquest home es pogués enamorar mai. Au, va, deixa't d'embolics i llegeixa, que això té bona pinta. Tu, amb aquest somriure blanc captivador, vell, obert i motivador, que a tothom brinda energia, oferint molta alegria. Ui, això és que el Maurice tenia alguna aventura amb algú. Creieu que podria ser amb alguna de nosaltres? A veure, nena, deixa't de filosofades. Tu, continua. Tu, amb el teu cabell prim negre, abundant, sedós i alegre. Aquest cabell galant i lineal que amaga el teu cobejat parietal. Ai, quin poema més emotiu. Al final el Maurice sí que tenia un bon cor. Cabell fi, negre, abundant, el gres sóc jo. Per més que t'insinues, tothom sap que no pots ser tu. Avui vas tan presumida que no es nota, però espera't arribar demà al matí. És tot un espectacle de comèdia. Escolteu això, aquest fragment va per tu, Anna. Tu, amb els teus grans ulls de mel, com els colors de la vesprada del cel. Ulls que al buscar-me em fereixen l'ànima perquè la seva manegada no vol ser magnànima. A mi no em fiquis amb cap problema, que jo estic molt enamorat. Tranquil·la, torna a tenir nòvio, tu no pares, Pues sols som amics, a part de tot el xus no sé què. Va, continua. Tu, amb els teus llavis morsuts, tranquils, amables però tossuts. Aquests llavis fàcilment franquejables que envolten una boca unida i desitjable. Aquesta deu ser la Cristina. Mira aquests llavis, aquí jo sí que feia pecats. Solament el seu atractiu i sensual el qual he pregat molts pares nostres. Rostre admirable, brigoll agraciat, que al mig de la nit em diu quan està saciat. Això no és un poema d'amor. El Maurice era un calent. No, si ja ho diuen, cor apassionat no vols aconsellat, i aquest, quan coneixem una tia, no s'ho pensava gaire. Calleu, que continuo. Tu i la teva prima figura expressen la bellesa, simpatia i figura. Llavors, m'aferro a la seva cintura, que és una corba infinita d'arquitectura. Noies, de peu, això és poc Cinta, tu què vols? És perdut una estona. Avui no s'estudia això. Però què no veieu? Aquesta és la Núria, les seves corbes no són gaire Però normals. què dius? Què dius? La meva cintura no té res d'arquitectura. Continuo llegint. Tu i les teves dolces i anhelades cuixes, que són la causa de les meves angoixes, com també ho són les teves llargues cames, que les meves mans convertien en pentagrames. Tot això és molt estrany. Tu no en sabràs res, Iscle. Eres l'amic amb qui més confiava en Maurice. Aquest joc m'està ficant nerviosa, No us ho prengueu així. Segur que al final del poema hi ha un tret característic que ens ho dirà tot. Continuo llegint. Tu i el teu amable gest tan dolçó, que adornen la teva gràcia amb tanta formossor. Són partícips d'aquesta sublim inspiració que ha lliurat oxigen a la meva respiració. Doncs què voleu que us digui? Un home enginy impossible de veure. Però... i si li preguntem al caure? Perdoni, puc vindre un moment? Sí, ara. Estava emplenant la botella. Què? Volen alguna cosa més? Tinc un whisky d'Escòcia que... Deixa't d'històries. Vostè és l'últim que va veure en Maurice. Què li va dir? Com estava? Sap alguna cosa? Sap alguna d'una dona? Deixa'm pensar. Ara que ho dius... Aquest Maurice estava molt content i molt feliç per la tarda. I com si haguessin quedat amb algú. Era la seva estimada. Ah, però no va vindre ningú. El pobre va estar 2 hores, whisky, i al final se va cansar i va marxar.
Res més? No li va insinuar res més aquella nit? Sí, me va dir que tenia un secret que si ho deia al grup seria una revolució. Però me va dir, demà no me podré defensar. Que fort! Va preveure la seva mort. Aquest paio del puto amor. Estàvem sorpresos des del principi. Ens veiem amb la jaqueta i el cambrer perquè sapiguéssim el seu secret. Una nata, aquell home. Però què ens amagava realment? Però a veure, penseu, totes les noies esteu eliminades. Sol queda una que encaixa perfectament amb la descripció del poema. Que no ho veieu? És l'Ares. Què insinues? Que en Maurici ja estaven liats? Però de què vas? Dóna'm el paper, que vull acabar amb el poema ja per resoldre. Ens has estat enganyant tot el rato, però ja t'hem pillat. Nena, quina cara morta hi fas. Que fiquet aquí. Déu meu, quina bona peça en Maurici, ara m'encaixa tot. Tu, príncep de pell bruna, que sospires veient la lluna. M'he fet vella o has dit príncep? I lo de pell bruna, això no se'm porta mai. Espero que segueixo. No pensis mai que sóc un brivall. Un brivall? Jo sóc un brivall. Com vas gosar? Tu i ell embolicats, no m'ho puc creure. Ja que sóc el teu humil vassall. Espera, abans de treure conclusions precipitades... No hi ha res a dir, l'amor secret de Maurice era un home. Però la meva pregunta és, com podria això revolucionar-nos i afectar-nos si no és ningú de nosaltres? Pues a mi em va dir que quan veia experimentava sentiments per ell, però jo no li vaig fer cas. Així que l'estudiste des del principi. Que amagat ens ho tenies. Si és que vosaltres no ho enteneu. Doncs explica-ho, noi, perquè jo no entenc res, Com va començar aquesta aventura? Pues al principi anàvem els dos pues, al teatre unos cops per setmana, normal. Però després, bueno, després ja ho sabeu. Pues claro, que vau acabar embolicats al llit com dos enamorats. Doncs què voleu que us digui? Aquesta història em sembla molt fascinant i improvisada. Se'n podria escriure un llibre. Sí, jo de tu començaria a escriure, No sé què us sembla, però a mi això de resoldre enigmes m'ha fet entrar una set. Cambrer, porta'ns una ronda de xupites i unes tapes per picar. Primer arribem d'enterrament i després anarem de festa. Ai, això m'agrada, crec que renunciaré a monja. Ojo, que aquesta s'anima, soy Cristina. I tindrem un altre insult. Proposa un líquid. Per nosaltres, per ser els que som i per ser com som. Per en Maurice, a qui trobarem a faltar i recordarem sempre en les nostres memòries. Salut!
Palos selfies de rosa. Cercaré ni el Chabelo ni yo del Monsense, señora. Palos selfies de rosa, buena calidad, todo bueno, todo barato. Tome, senyora, palos selfies de rosa. Però a veure, tu em veus amb cara de voler una rosa d'aquestes? Palos selfies. Gracias, no hay gracias. 2 euros, senyora. 2 euros, 2 euros de què? La rosa, senyora. No, no. Va, tio, no em prenc. No, senyor. I no tornis! Germán, vull dir-vos una cosa. Però abans, Simó, passarà aquí. A veure, Bartolomé, present. Bartolomé, menja't el puré! Andreu, Torna'm el mòbil, que és meu, Tomàs, Sí, jo. Cada día te quiero más. Simón, que te quiero mogollón. Ai, nen, mira que nets de tonto si ets tu. Bé, ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou! Suposo que hi som tots. Sí, tots! Bé, el que volia dir-vos és... Sí, Jesús, mostra'ns el camí. Mostra'ns el camí! Jaume, deixa'm mòbil, per favor. Oh, tio, però si jo no estic fent res! Ai, per cert, us volia explicar un acudit. Sabeu aquell que Sant Pere havia d'anar amb un sopar i no va poder anar i Jesús el va substituir. I es troba amb un home molt vell i li diu: qui és vostè i què ha fet a la seva vida? I l'home li diu: soc un pobre fuster que va tenir un fill molt famós arreu del món. I Jesús li diu: ets papà? I l'home li diu: i tu ets Pinocho? Jo en sé un altre. Apareix Jesucrist en una vespa i para en un semàfor. I al seu costat para Judas en una Harley. I li diu: ei, Chechu, on vas? Diu: no, vaig a un pub, que m'han dit que està molt guai, es diu el Calvari. Diu: al Calvari? Diu: allà no vagis, que et clave. Jo en sé un altre. Jesús, ¿salió cara la última cena? ¿Qué va? Salió cruz. ¿Qué tendrá el señor? Prendre no sé, però voler que et callis. ¿Callos? No, pene de callos, no. Que callis la boca, collons. Sí. Tampoc en tenim de collons. Ai, què tens, conillet? Sí, conillet al quillo, conillet a la brasa, conillet a la planxa. Ens ho pensem i no diem. Gràcies, Bartomeu. Com us deia, hi ha un traïdor entre nosaltres. Oh, això no pot ser! Qui de nosaltres gosaria? Qui gosaria? Qui? Ja ho sé. Sí? Què? De què? De què? Bé, deixa-ho córrer. El que volia dir-vos és que un de vosaltres aquesta nit em trairà. Judes. Però què dius? Vols pillar o què? Que juguem a pillar? No. Ei, mira, per què no fotos 12 pizzas i s'ha acabat? I tant, pizza carbonara, 2 formatges, 3 formatges, 4 formatges, 5 formatges, 6 formatges... És que tu facis més ràbia. I per veure, mira la casa. Vull de cocina. Jesús, diu-nos d'una vegada qui és el traïdor. Bé, el traïdor és... No moversi tanto, Cazzi, no puedo pintare! Vols callar, collons! Bé, volia dir-vos que un de vosaltres em trairà... Seré jo, mestre, seré jo. No, tu no seràs. Seré jo, mestre. Que no, que tu tampoc. Jo, senyor, seré No, tu tampoc, que pesat. Seré jo, mestre, seré jo. Seré jo, mestre, seré jo. Fill del diable. Les pizzas. Ai, perdona. Les torres de pizza.
mitges o no? Si sap tenim. Ah, sí? Pare nostre que esteu en el sostre, si el sostre cau, Pare nostre, adeu-siau. ¡Amén! No me voy a citar, no puedo quitar el macarrón y colloni, es que... Mira, yo me vaig que això és un desastre. Espera, Filomeo! Sí! Ens callem sí o sí. Juda em trairà. Però, home, per què dius que jo trairé? Que no tu, sinó l'altre, l'Iscariot. €100, una mica car, no? Esto es lo que hi ha. ¿Tú tens suelto? No, tio, m'ho he deixat al cotxe. Jo tampoc. I mira que vaig sortir de casa pensant, jo d'Estadeu agafar diners per convidar els apòstols. Però, claro, la meva dona m'ha dit que ens té les escombraries i amb això dels quarts... Bueno, molt bé, molt bé, molt bé. Bé, doncs, apunta-ho al meu compte. Quin compte? Aquí no es fia. Pare! Pare! Presta'm €100, si us plau. €100 per 3 pits! Sí, Te'n dono 5 i dona'm gràcies a mi que te'ls dono. Lo sento, es lo que hi ha. No. Mira, hi ha una cosa. Una cosa aquí, hòstia, tu, me cago. Ho sento, non hai visto res. E sì trovare aquest estic. Però on estan? Un miracle! Un miracle, sí, jo ho he vist tot. Ups, i aquí em paga? Aquí no paguen dinero. Palo selfie, vendo palo selfie. Aquí. Mira, que aquest bon home t'ho pagarà tot. Que avui ja 10 fer els calerons. Paga? Per què? Sí, Déu el nostre pare t'acollirà al seu regne. Tu has de pagar. Ah, jo paga. Pago. Una mica lentets, no? Jo pago. Palo selfie? Palo selfie. Ya, pero ven aquí. Ya lo ves, hijo mío. Siempre tienes que ver el lado bueno de las cosas. Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just post your lips and whistle. Bé, i ara com a part final tindrem l'actuació de 3
de l'alumnat de l'institut que ens oferiran 3 grans actuacions musicals de les quals podeu gaudir. Un gran aplaudiment.
Love your
Jesús.